Durant la sessió plenària celebrada aquest dijous al vespre a l'Ajuntament de Malgrat de Mar, tots els grups polítics a l'oposició han manifestat que ja no es pot allargar més la rehabilitació de la Torre de Can Sala, l'edifici modernista del carrer de Mar de Malgrat de Mar i que es troba en un lamentable estat de conservació des de fa temps. El govern local ha demanat suport per sol·licitar una pròrroga de 6 mesos per no perdre la subvenció de 400.000 euros que concedeix el Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya. Però per poder rebre aquests diners s'ha de presentar un projecte de rehabilitació de l'edifici, un projecte que encara no s'ha fet. Esquerra ha recordat que durant el ple del mes de febrer el govern local ja es va comprometre a fer-ho. La rehabilitació de la torre ja no pot esperar més i van donar suport a la demanda per no perdre la subvenció. El grup de Convergència i Unió ha volgut deixar clar que no podien donar suport a la sol·licitud de la pròrroga, ja que no se'ls ha presentat cap projecte de rehabilitació. L'alcaldessa els ha assegurat que quan sigui el moment se'ls presentarà l'estudi que ja han començat a elaborar 2 arquitectes contractats pel consistori. Proposaven que del cantó del que seria l'Arxivopès de ser recta, que pogués fer una mica de curva perquè la torre tingués més reals on arribar al carrer. No sé si m'explico. O sigui, i estaven fent aquesta maqueta i aquest dibuix. El grup d'Iniciativa Esquerra Unida també s'ha mostrat a favor de demanar la pròrroga. El portaveu de la formació ha reiterat el seu suport per ubicar al costat de la torre l'edifici del nou arxiu municipal.